Tant de temps i tant d'esforç per a construir la base secreta i mireu, i tot per culpa teua, Doraemon! Ha sigut sense voler. Per què has fet esta destrossa i total per un ratoliner de res? De veres que em sap greu, però vos ho compensaré, faré tot el que em demaneu. Ah, sí? Molt bé, deixa'ns els teus aparells màgics. Sí, eh? Quina idea més bona. Vinga, va, trau-los. És que això... Acabes de dir que faries tot el que demanarem. O era mentida. Està bé, està bé. Va, eixiu, xicots! ¡Ostres! Són els minidores! Els minidores vos serviran durant tot el dia. Què vos pareix, amics? Hola! Molt de gust, minidora, bonic! Moltes gràcies, Doraemon! Aneu amb compte, xicots! No em quede tranquil, espere que no els passe res. Doraemon, et comportes com si fores la mare dels minidores. Però què dius de mare, si jo sóc un xic? Escolta, per cert, i a mi què? No em deixes un minidora? Com eres novita, si tu ja en tens a mi. Eh? Què passa? Per què fas aquesta cara? Que no t'ajude prou o què? Ai, no, no és això, però... Ja m'has fet enfadar, ala, me'n vaig. Ai, espera'm, espera'm, juguem a la consola. De veritat? Vols dir que estes pilles com l'espill màgic de la madrastra de Blancaneu, però en miniatura? De nada! Espillet, espillet! Suneo, vés al mercat a comprar-li a la mare unes coses, per favor. És que ara tinc faena. Minidora, vés i compra tu, vols? De nada! Espillet, espillet màgic, digues, qui és el xic més guapo del món sencer? Sóc jo, veritat? Situe la cara davant de l'espill, per favor. Com, així? Acostes més. Bé, millor així. Quin fàstic, fuig! Com que quin fàstic, maleducat? Només he dit la veritat. És ridícul, este espill és massa xicotet per a saber que sóc un xicot molt guapo. Gràcies i bon dia. Elefant aspirador. Així dins no hi ha res. Però què has fet? On estan les coses que has comprat? Dada! Ai, què passa? Ai, la cara tota plena de rap! No vull estar bestial en ma casa! Me'n vaig a jugar. Tu queda't així i vigila la botiga. Dorada! Tinc una idea. Ja que estàs així, deixa'm la porta màgica. Dorada! Dorada, dorada! Però què m'has tret? Eixa porta és molt xicoteta. Dorada! Va, és igual.
¡No puc passar! ¡Fes alguna cosa! No crec que puga travessar esta porta tan menudeta. Ara no puc traure el cap! Dorada! Dorada! Me'n vaig. Vigila bé la botiga, eh? Dora! Bona vesprada. Dorada! Quina casa més bonica. Volia aquell xampú, per favor. Mans i ulls. Dora! No, el de la dreta. I també vull condicionador. Dora! I també vull una pastilla de sabó. Dora! Quin cap? Memòria o cames? No pensa tornar mai més a esta botiga! Però què passa? Què has fet, tras de saca? Dora! I no tornes més! Què t'agrada? Dorada. Pren, ara emprova't este vestidet. Dora. Eh? Què vols, que et demani algun desig? Dora. A veure... Ja ho sé, fa dies vaig agafar sense permís l'agulla de pit de ma mare i ara no la trobe. Pots ajudar-me a buscar-la? Dora! La pissarra que troba. Dora! Vols que faci un dibuix de l'agulla? Dora! És més o menys així. Dorada. I podrà trobar-la amb aquest dibuix? Dora! Ja l'has trobat? Això és un caramel i una agulla de pit no es menja. I això és una flor. Atent, Minidora, jo busco una cosa que es posen les dones al pit per a fer bonic. Mira, és això. Ho veus ara? Què vols, deixa'm? Perdone les molèsties, senyora. Em sap molt de greu. Torna-te'n a ca Novita i no t'entretingues pel carrer. Dorada! Així de ma casa i ni m'ha ajudat a arreglar la botiga. Què et pareix? A casa Neo no està enllacat gegant tampoc. Com pot ser això? Què? A Takeshi i a Suneo els ha passat com a mi i a fa hores que li he dit que se'n tornarà de casa, Novita. Corre, Novita, hem d'anar a buscar-lo. Sí. Jo també vaig. Aneu a buscar els Minidoras, veritat? Nosaltres vos ajudarem. Moltes gràcies, xicots. Què vols? Dora! No és ella, ma mare és més guapa. Maleducada! Mireu, esta és ma mare. Dora! Dora!
Espera, ya no están. Ni per así. ¡Chiaki, on estàs? ¡Chiaki, contesta! Aquella dona deu buscar algú. És deberes, igual que nosaltres. Eh? Mireu! ¡Chiaki! ¡Mare! Saps què, mare? Ells m'han ajudat a buscar-te. De veritat? Moltes gràcies. De vera! Ho heu fet molt bé, mini Doras. Sí, sí, encara sort. I tant. Més útils que Nobita sí que són, eh? Però no sigues roïn, Doraemon. Sé que no volíeu tornar perquè estàveu molt dolguts, però no ho torneu a fer perquè no sabeu com hem patit per vosaltres. Entesos, xicots? Per cert, com els que es minidores tenen estos aparells tan estranys? A veure... Ai, però què has fet, Nobita? Això què és? Vos els heu menjat tots? Dorada! Però si la caixa estava plena, no? Ai, quina ràbia! Jo que me'ls havia guardat per a menjar-me'ls en acabant amb tranquil·litat! Però esta me la punta, sabeu? Dorada! Dorada! Ai, m'he de posar la motxilla a punt. A veure, deu estar per ací. Nobita, atén. Saps què m'ha passat? Que els minidores han menjat una caixa sencera de Dorayaki i no m'han deixat cap. Ai, ja la tinc, per fi. És que te'n vas d'excursió. Suneo ens ha convidat demà al xalet dels seus pares i farem una torrada com tots els anys. Que bé! Dorada! A veure, m'he d'endurar això i... Diuen que volen que els portes a la torrada. Ah, no! No vull, no! Ui! No vos puc portar, però... Tinc moltes ganes d'anar a l'excursió. El que passa és que... Ai... Què passa, Nobita? Per què sospires? Perquè segurament em manaran que ho prepare tot jo. Clar, vols dir gegant i Suneo, no? La pasta de sal que es veu en un lloc que hi ha a prop del xalet és una passada i m'agradaria molt anar a veure-la amb Shizuka. Però si m'he de quedar per deixar-ho tot a punt, me la pedré. Tu no tens algun aparell per a preparar una torrada? A veure què pense... Torrada! Què? Vosaltres li deixaríeu un aparell per a preparar la torrada si vos porta a l'excursió? Què dius? De veritat? Torrada! Que és aquest aparell? Es diu les mans de gat. En el nostre país hi ha una dita que diu: tinc tanta faena que em vindria molt bé que un gat em donara un col de mà. Ostres, és perfecte! Moltes gràcies per deixar-me'l. Que bé! Esta volta sí que podré anar a veure la posta de sol amb Shizuka. Doradora! Diuen que estan molt contents d'anar amb tu a la torrada. Oh? Ah, ja! Ai, em sap greu, però no podeu vindre amb mi, que tinc per car meu algun rebombori. Com pots tindre tanta barra? Ho vas prometre. Dora! Un altre dia serà. Oh! I damunt s'ha endut la mà de gat, però quines penques que té, cara. Va, xicots, no ploreu. Voleu que vos convideu Dorayakis? Mare, quan arribem al xalet, nosaltres ens encarregarem de preparar la torrada, eh? Molt bé, però quin xiquet més faener que tinc. Veritat que sí, gegant? Clar que sí, Suneo. Vinga, va! Depressa! Shizuka, reina, pots vindre a ajudar-me una miqueta, per favor? Ara mateix, senyora Onekawa! Me'n va, xicots, prepareu una bona torrada, eh? Ja està, ja ho hem descarregat tot.
Ara només cal deixar-ho tot a punt per a fer la torrada. Això mateix, gegant. Ja ho saps, Novita, eixa faena toca a tu. Què? Sí, nosaltres hem de fer una cosa molt més important, que no saps què és. Mm? Així davant tenim... un riu. Sí, ho has endevinat. Hem d'anar a pescar. Necessitem peix per a la torrada. Així et quedes, ens n'anem. Deixa-ho tot a punt, Novita. Vaja, quina excusa per escapolir-se de la faena, però enguany tinc la solució. Va, amics, ajudeu-me a preparar les coses per a la torrada d'esta nit. A treballar, meu! Dura, dura! Dura! Ai, estic baldat. Ai, ja vaig, ja vaig. S'han trencat, mare meva, i ara què? Dora! Dora! Mini Dores, que bé, però quan heu arribat així... Acabo de tindre una idea fantàstica. Dora? Dora! Vinga, entre tots preparem la torrada i en acabant disfrutarem d'un menjar deliciós. Dora! Por el foc. Perfecte. Ara només cal torrar i fartar. Hola, com van els preparatius? Amagueu-vos. Què, ja heu acabat? Més o menys. Ui, on és tanta queixi i soneu? Això se n'han anat al riu a pescar. Vols dir que ho has preparat tot tu sol? Sí. Que roïns són, aixòs dos. Hala, això deu estar molt bo. De veritat, ho has fet tot tu sol, Novita? Sí. Novita, portem el poal ple de peixos. Hala, ja tornem. Novita, mira, mira, què et pareix? Este l'he pescat jo i este gegant. Vosaltres dos teniu molta barra. Novita, ha hagut de preparar-ho tot ell sol. No. Nosaltres només volíem que el menjar de la torrada fora més variat, Xesuca. Això. I ens hem repartit la faena. Això és d'egoistes. Com que ja està tot a punt, em vens a veure la posta de sol, Xesuca? La posta de sol? Que bonic! Anem! Conec un lloc perfecte. Està per ací. Ostres, què fem, Soneu? Nosaltres també podem anar a veure la posta de sol. Tu i jo, per a què? No vols? Sí, au. Dora? Ai, que bonic! Sí! No havia vist mai una posta de sol tan bonica. A mi m'agrada tant que ara tinc més gana i tot. Fa oloreta de carn a la brasa, que sí? La torrada està a punt, Soneo, sí, corre! Hola, això deu estar boníssim. No hi ha ningú.
No queda gens de carn, només queda la verdura. Oh, mira, els últims trossos de carn. Ai, les broquetes se'n van volant. No fugiu, broquetes, veniu així. Suneo, estàs a punt? Estic a punt, gegant. Torna, tinc trossos de carn. Vine, ai! Ai, els últims trossos han desaparegut! Dora! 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 Però què vol dir tota esta destrossa? Se n'anaven corrent i nosaltres no. Vinga, no digueu barbaritats. Collins, m'heu obligat a deixar-ho tot a punt i ara ho desbarateu tot. I què fèieu tu i gegant mentrestant? Tranquil·la, mare, hem anat a pescar i hem portat una poalada de peixos. Ui, vaja, ara no estan. Per culpa vostra no tindrem torrada. Han desaparegut. Molt bé, i ara els tres castigats sense sopar. Jo també. Què? Jo estic així! Llàstima que no hàgiu pogut anar a la torrada, però mireu, vos he portat una platada de dorayakis. Vinga, podeu menjar-ne tants com vulgueu. En estos moments, Novita deu estar disfrutant de la torrada. I nosaltres per què no podem disfrutar dels dorayakis? Va, mengeu! Dora? Dora, Dora? Dora! Esta nit nosaltres també tenim festa de dorayakis! Shizuka, tu i jo farem un pastís de verdures per a sopar, et pareix bé? Sí, clar. Au, filla, anem. No s'hi val. Tinc molta gana. Dora! Soc un gatet de tres colors.